La Diputació ha constituït la xarxa de municipis protegits contra la violència de gènere, una iniciativa perquè els ajuntaments adherits puguen fer front de manera conjunta a aquesta xacra social. Tener la posibilidad de compartir experiencias en positivo con otros municipios, compartir recursos económicos y compartir recursos humanos, incluso llegar hasta el punto de poder solicitar ayudas a nivel europeo. Al voltant de 200 persones, entre alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores i personal tècnic dels 49 municipis fundadors han assistit a l'acte de Constitució i han destacat la importància de treballar conjuntament. És necessari i fonamental que treballem conjuntament. La violència de gènere, la violència masclista, no és una qüestió territorial. La unió fa la força i jo crec que les polítiques en pro de la igualtat de gènere i contra la violència de gènere, jo crec que no han de ser individualitzades d'un municipi. Som conscients que soles no podem i per tant crec que és important sumar esforços, compartir experiències i sobretot lluitar de forma rotunda i clara contra la violència de gènere. Les persones representants dels ajuntaments adherits han rebut una placa que els identifica com a municipis protegits contra la violència de gènere. La xarxa continua oberta per a tots aquells municipis que complisquen els requisits i s'hi vulguin afegir. I bueno, para no hacerlo más largo, muchísimas gracias.